jo no vaig ni anar a entrenar a la ciutat esportiva, vaig començar a anar a fer les proves en un altre camp, que és on entrenava en aquell moment el femení, i quan jo entro, bueno, no tinc la roba preparada, no tinc la tovallola, com ara sí que es dona, i ara que les nenes que ara estan disfrutant de tot el que ells ja podien disfrutar fa molts anys, doncs crec que també és important que es visibilitzi, no?, el fet de que, bueno, nosaltres estem obrint camí a moltes nenes. Que la gent pot dir el que vulgui, els clubs poden dir el que vulgui, però si tu saps el que vals, pues llavors ja està. I després el que tu dius, si tu et donen tants cops, però tu segueixes, i al final arriba l'oportunitat i et plantes al Camp Nou, pues després has de demostrar el que vals i és el que vaig fer. Però sense haver-te aixecat tots els cops que t'han fet, no series. Llavors, per això jo li dono tant valor a tot l'altre, no només al gol. I clar, llavors la part d'aquella és realment on potser et menges més el cap, estàs una mica més tou, perquè al final és el pitjor, és com diu ella, no pots estar donant el que tu vols a l'equip, no pots estar ajudant, estàs apartat, perquè al final no estàs en les condicions òptimes. Llavors jo crec que això, les lesions, és la pitjor part del futbol. Entreno els matins, per les tardes puc estudiar, estudio per la UOC, que ho faig al meu ritme. Ara que he triat periodisme, és un tema que m'agrada i també són diferents les ganes que hi poses quan estudies un tema que t'agrada. I bueno, també tinc altres temes com la nutrició i aquestes coses que també em motiven i no tinc pensat deixar d'estudiar encara que paral·lelament estigui fent la carrera esportiva. Has de tenir molta més paciència i esperar el teu moment, perquè no saps quan pot arribar mai. Sempre pot haver-hi una lesió o alguna cosa i t'enganxa fred i esperar aviam. El porter va molt diferent, has d'esperar a tenir més edat, perquè amb un jugador pots debutar, com el seu cas, molt jove, i marcar un gol. Un porter difícilment et passarà.